ni es compren. I com és possible, això? Perquè són en plaça pels diners i prou. I anar a fer cases moros. És simple, és més complicat. Amb els sous d'uns altos fan cases allà. Sí. Forno nacional aí. Buscar la soma, Cala aí. Forno nacional. Cala aí, sim, para aquela mira está a nossa preço. Todo só daqui, está por uns outros. Está a nossa plaça. A vila todo X, plá de Marus, plá de gente. Tenim programa dama, o teu, as casas cauen, as casas, mas futuro fora. Cala-te já. A região fora. A missão trabalho para eu. Tindrem que com. Há mais català aqui não, sem em Catalunha. Não sem a Barbès, sempre a París aqui. Sem Catalunha. Cal mirar de fer quelcom, els morts vos foten de fora. Sí, escolta. Doncs prou ara. Que es matarem un mes. Que se matarem un mes. Se l'explica, el que se passa tot el temps, badabim, badabum, ja prou ara. Prou d'això. Basta tiros. I tiros un mes. Això. Doncs prou. El festeig dels gitanos amb l'extrema dreta inclou tòpics racistes i amenaces cap a la comunitat veïna, els àrabs.